Saps què és la pólvora? No sé. Bé, la pólvora és una mescla fortament explosiva, constituïda per un 10% de sofre, un 75% de nitrat de potasi i un 15% de carboni. Però per què serveix la pólvora? Per fer explosions. Sí, és cert, serveix per fer explosions, però no només pot arrabassar la vida als éssers humans, sinó que també pot salvar-la. És el cas de l'airbag. Aquest basa el seu funcionament en l'impuls elèctric enviat per la central un cop produïda la col·lisió i que inflama una petita quantitat de pólvora. Aquesta està localitzada sota la bossa, que a més es troba en contacte amb el contenidor de regeneració de gasos, que alliberarà litres de nitrogen que inflamaran l'airbag.